I com us avançàvem al sumari, avui a la secció de l'entrevista en tenim a dos dels membres que obriran el primer grup d'alcohòlics anònims a Cardedeu. Molt bona nit i gràcies per acompanyar-nos. Bona nit. Gràcies a vosaltres per donar-nos aquesta gran oportunitat. Hem, comencem parlant d'un dels requisits indispensables, que és aquest anonimat, que per això, precisament per això hem fet aquesta distribució una mica diferent del, del plató. I aviam, perquè ho entenguem tots, expliqueu-nos una mica aquesta filosofia. És una qüestió de protegir els usuaris, de crear una, una atmosfera adequada? És una qüestió de, de protegir els usuaris, com tu deies, dels companys que venen al grup, ningú té per què saber que és només el Còlegs Anònims, però jo penso que hi ha dues coses més. Una és que jo no sóc important, que al Còlegs Anònims pensem que l'important és que es facin les coses no qui les faci. I també una mica això, no? Que jo no som ningú per dir que una persona ve al grup de d'alcohòlics anònims. Cadascú és diferent, no? I també molt per protagonisme. Sí, perquè si jo ho faig molt bé, igual m'ho crec i per mi no és massa bo. I dèiem això, no? Que Cardedeu és el primer grup, no existia cap fins aleshores, a, a Granollers sí que n'hi havia un, però una mica per, què, per quin motiu eh, decidiu crear-lo a Car de Déu? Era una mica una necessitat? Hi ha molta gent que... que... Bueno, suposem, en suposem, perquè nosaltres no fem estadístiques ni coses així, però suposem que aquesta malaltia, perquè haurem de recordar que això és una malaltia i està definida com a tal, l'alcoholisme, el pateix molta gent. I entenem que el Baix Montseny i que el Vallès, doncs segurament hi ha molta gent afectada el fet de, doncs, com a proximitat tindre aquest grup de granollers que es troben els dimarts, ai, perdoneu, els dilluns i els dijous de 8 a 10 a la parròquia del Zaire, no? Em sembla que es diu. Sí, la parròquia del Faire, a, la, a la part a la, de baix, a barri de la la allà a la Torreta. Doncs ens sembla que el Baix Montseny i el Vallès, doncs, doncs, per la població que som, falten més oportunitats, no? Per la persona que tingui el problema, doncs, tingui més opcions on, on anar a intentar doncs, trobar un, un, una, una, una alternativa per poder deixar de veure. Perquè una mica, per qui és aquest grup? O sigui, és a dir, qui s'hi pot apuntar, qui, qui pot formar-hi part? Uh, mira, nosaltres, al Còlegs Anònims, hi han unes tradicions, per dir-ho d'alguna manera, que en diem nosaltres, que són els escrits que es van deixar a la gent que va fundar això. Mm. I n'hi ha una, que és importantíssima, que diu que L'únic requisit per ser membre d'Alcohòlics Anònims és voler deixar de beure. El Qualsevol desig? persona que tingui problemes amb l'alcohol i vulgui deixar de beure, ja n'hi ha prou. El desig de voler deixar de beure. Perquè penseu que la gran majoria de, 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 de persones, homes i dones, que tenen aquesta, aquesta malaltia, pateixen de la quantitat de vegades que a la seva vida s'han dit no tornaré a beure. Hi ha moments que un se'n dóna compte que està creant problemes i dificultats a la família o amb el seu entorn o que no li agrada el seu aspecte de la vida, de, de caure d'aquella manera, de degenerar d'aquella manera i es promet demà no veuré. Això, escoltant a tots els companys, la gran majoria els hi ha passat. I n'han patit molt, perquè han estat com esclaus, és com un esclau de, de l'alcohol. Mm. Costa molt d'entendre, per això és una malaltia. Mm? Perquè suposo que el, el punt més important, o un dels punts més importants, és reconèixer o de dir, ah, sí, estic malalt, pateixo alcoholisme. Ah, jo m'atreviria a dir, és difícil reconèixer que estàs malalt. Jo m'atreviria a dir que el, el important és dir, ho he provat tot i no hi ha manera, no, no sóc capaç de deixar de beure. I llavors som una alternativa. No som una alternativa. La meva experiència és aquesta, jo no podia deixar de beure, per molts metges que em van portar, i un bon dia vaig entrar en aquesta casa i el fet de parlar amb gent que tenia el, ma el mateix problema que jo tenia, que havien fet les mateixes barbaritats que jo havia fet, i que mantenien quan els explicava és es que jo no puc deixar de veure. I ells m'explicaven la seva experiència, va ser motiu de que em quedés i que deixés de veure. Perquè em parlaven de tu a tu, el mateix idioma. Perquè vosaltres ara esteu recuperats, ens estem recuperant. Us esteu recuperant. Perquè, clar, precisament us anava a preguntar en quin moment es considera que una persona està recuperada o, o es pot arribar a considerar que, que ja no està malalta o sempre ho estarà? Nosaltres considerem que no. Vull dir, jo fa molt temps que no vec, per ser 31 anys que no vec, i si jo avui torno a agafar una copa, passarà molt poc temps que torni a veure exactament igual que quan ho vaig deixar. És una malaltia, és una cosa que, que que tinc aquí, que, que, es dispara i que... Nosaltres I que no tinc que sí. veure. Si ve, i tornem una altra vegada. Nosaltres ens recuperem alcohòlics anònims i no, no podem presumir de ser uns entesos sobre l'alcoholisme. Oh. Eh? Ojo, que quedi oh, clar. So. Només compartim l'experiència de que tenim aquest problema i parlem de les nostres dificultats que hem tingut abans i una mica doncs, com recuperar un estil de vida molt més sa i molt més digne, perquè doncs, l'alcohol t'acaba traient, primer sembla que et dona unes coses, però te les acaba traient totes, no? I el... ara se m'ha anat l'olla. <laughs> que ja sol passar. L'important és, és deixar de veure. Uh -huh però jo diria que en la meva experiència, la de molts companys, és el més senzill. El més complicat és viure sense beure, perquè jo feia servir l'alcohol per tot. Clar, quan me'l treuen, i ara què faig? Llavors he hagut d'aprendre a viure d'una altra manera diferent. Ah, M'ho han ensenyat aquesta gent que han passat abans que jo per funcionar durant el dia sense anar a buscar aquelles copes que jo pensava que, que a mi m'ajudaven. Suposo que també és complicat perquè vivim en una societat que la copeta de vi, la cervesa, la copa de cava està molt present, no? Bueno, ja, ja, no només en festes, sinó la... És, és que és la meva acceptació, vull dir, jo sé que no puc veure la de més gent que faci el que ets creuen que tinguin que fer. Alcohòlics anònims no estan contra de l'alcohol. No són cap lligat entre alcohòlica, ni molt menys. Jo, a la meva família, l'únic alcohòlic que jo, i quan hi ha una celebració, si ells volen veure una copa de vi, a mi em sembla fantàstic. Vinga, el malalt som jo, no ells. Això, com que és una malaltia, és com per lo que deies abans, no? si, com, un, com un exemple, no? si diguéssim que som diabètics, ho serem fins al dia que ens morim. Doncs aquí és el mateix. Uh -huh. Tenim i som propensos, vull dir que si no cuidem eh, de canviar hàbits i maneres eh, mentals de pensar Eh, perquè hi ha un llistat de coses que ens passen, tenim una tendència a caure amb un pobre de mi, que desgraciats que som, i, i amb tanta desgràcia és que has de veure, saps? Uh -huh. I a vegades descobreixes que això no és ben bé una realitat, sinó que és com una confabulació emocional que és com si eh, eh, l'alcohol tingués com un poder d'una mena de veu no? Que, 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 et provoca moltes situacions perquè tu acabis bevent quan tu no volies veure. No? I a mica a mica les anem desenmascarant per l'experiència de cadascú. I llavors, amb les reunions, quan ens trobem, la gent no fa teories. La gent parla del que li ha passat. I, i, i parla de la seva veritat. I clar, a la persona, quan per primer cop ve en un grup, el que fem tots és explicar què ens passava, cadascú amb el seu perfil, perquè cadascú som diferents, mm -hmm. però et vas sentint identificat doncs, amb més i menys amb cada un dels companys. No? I això és el que l'altra persona al sentir-se, suposo, que entès i comprès, i sobretot que moltes vegades s'arriba a aquest lloc sense abans haver passat per cap pantalla on, on s'hagi dit clarament això és una malaltia. Sempre hi ha la sensació que és un mal ús, un abús, un mal hàbit, que ets una mica degenerat perquè no saps parar, collons, veu menys si tens problemes. Llavors, el que hauríem d'entendre entre tots una vegada és que tan digne és parlar de com podem ajudar un diabètic a que doncs, tingui una vida de qualitat, nosaltres estem, i ens fa molta il·lusió estar aquí, molta il·lusió poder obrir un card de Déu, un grup, per aquella persona que senti doncs, que la seva vida està anant a la de diva, o que ja tria els amics, o que ja no surt de casa perquè prefereix quedar-se, o perquè és aquella persona solitària que es queda en un racó al bar allà bevent, doncs que sàpiga que, que ja fa 80 anys això va sortir i que segueix recuperant a molta gent. Per tant, entenc que les sessions no són dirigides, vosaltres esteu allà com una, una persona més, no? que això a través de l'empatia podeu ajudar els altres. El no, no ningú. Els grups no manen ningú. El que sí fem són serveis que diem, i el, el, grup de Granollers, que és més gran, doncs hi ha un company que és l'encarregat, o no l'encarregat, mentida, dic una mala paraula, és el servidor responsable d'obrir la porta perquè puguem existir i ens ho fem tot entre nosaltres. No, no estem al nostre... Quan comencem les reunions ho diem i diem que el Còlix Anònims no està afiliat a cap secta, religió, partit polític, organització o institució. La nostra fi primordial és passar el missatge a l'alcohòlic que encara estava bé i és això, bàsicament és això no, no rebem contribucions de fora, ens mantenim amb les nostres pròpies contribucions a cada reunió es passa una bossa on voluntàriament el, cada membre posa el que bonament pot posar i aquests diners serveixen pues, per pagar aquests llibres, l'imprenta per pagar un lloguer Nosaltres, i no és veritat nosaltres a, a gran el grup de granollers, que pertaneixem a aquest grup en aquests moments, en el capellà li donem cada mes una quantitat de diners per dos motius. Una, perquè vam ser uns responsables totals. I com i responsables ara intentem ser responsables i però es que és, clar, és que aquell home ens deixa a la sala. Igual que farà el capellà de Cardedeu. No mm -hmm. estem llum, ens posa que la facció. Això val uns diners. Nosaltres, amb la nostra aportació, li aportem això. Però no estem... No rebem subvencions perquè nosaltres creiem que si alcohòlics anònims permetem rebre subvencions de fora, ens poden desviar del nostre objectiu primordial, que és ajudar l'alcohol. Hi ha com una mena de fórmula que és, quasi bé, quan reconeixes que tens el problema, quasi bé se't recomana que del que has fet anteriorment, quasi bé, quasi bé, que em prescindeixis. Perquè Uh, repetint les mateixes coses no hi haurà cap canvi a la teva vida. Has de començar a canviar moltes coses per, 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 per poder doncs, realment trobar-te amb, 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 aquest canvi de desbancar l'alcohol com, com el rei tirada de la teva vida, no? que et tiranitza quasi bé. No? Esculls amistats perquè aquests veuen, aquests no veuen. Uh -huh. Saps? Vas a llocs o no vas, o sigui, et acaba dominant la vida. I aleshores com funcionarà aquest nou grup a Cardedeu? Serà una reunió setmanal? O... Funcionarà com funcionen tots els grups d'Alcohòlics Anònims, que és una reunió setmanal en la qual pot vindre qualsevol persona que cregui que té problemes amb l'alcohol, serà ben rebuda, li explicarem la nostra experiència, li explicarem una mica com funciona la casa i, i és el que fem, no fem més que això. O sigui, Alcohòlics Anònims no dóna feina, no dóna menjar, no dona diners, no dona consells psiquiàtrics, no dona consells mèdics, no dona consells de cap manera, no dona llar, no dona res. Nosaltres diem que Alcohòlics Anònims ajuda els alcohòlics a que siguin capaços de tindre això per ells mateixos. Li expliquem la nostra experiència i diem, mira, noi, jo bevia com tu, jo feia aquestes animalades que fas tu, jo feia aquestes barrites que fas tu, i vaig vindre aquí i li expliquem quina va ser la nostra experiència i què és el que fem. I a més a més una cosa molt important, si vols deixar de beure, aquí tens una cadira i queda't. Si vols seguir bevent, mira, aquí davant hi ha un bar, o sigui, que vas i veus, eh? Cap problema. Bàsicament és això, no... No ens importa sexe, no ens importa estatus social, no ens importa religió, no ens importa res. L'únic que ens uneix és la nostra enfermedad. Llavors, I és no es paga cert. res. És, és cert que ens trobarem els dimarts, a les 8. Ens trobarem els dimarts, cada 20. dimarts. En principi, considerem que jo, la meva experiència personal, perquè sempre parlem d'experiències personals, la meva experiència personal, i és yes, bé, he sigut una de les persones que va tindre l'honor, per dir-ho manera, d'obrir el grup de Granollers, i jo sé que la companya que em va acompanyar allà a Sessió vam estar un any que a vegades estàvem tots dos sols a la reunió. Però estàvem allà per si un dia venia algú llavors aquí sobri el dimarts i estem, bueno farem això serà en un local de la catequesi si se sàpiga, estem super agraïts estem molt agraïts a, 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 a la, tant al cap com a les institucions que ens han rebut, que ens han apujat sí. a vosaltres que ens donau l'oportunitat que això surti sí. perquè, a veure l'alcoholisme i a la gent del carrer a vegades i jo no, és normal, jo potser també faria, associar un alcohòlic a un borratxo. Mm -hmm. No és ben bé el mateix. Un borratxo és una persona que s'emborratxa i diu, no veuré, de, demà ja no veig, i no veu. Jo, com a alcohòlic, deia, demà no veuré. I tenia necessitat de tornar a veure una altra vegada. I clar, això creiem que és molt important que se sàpiga de que, de que existim, que no som els millors, que som una opció, sí, una opció més, i qui la vulgui aprofitar, aquí estem perquè nosaltres també creiem, i amb això acabo, que el que a mi van donar aquella gent quan hi vaig entrar amb aquell grup al final de la Rambla de Barcelona, jo ho tinc que passar amb algú més. Si m'ho quedo per jo no... No té, guai, no té sentit, no té cap gràcia. Però a nosaltres és molt I és qüestió donar nos a conèixer, perquè som, hi ha un company que ho diu, som alcohòlicos anònimos, no secretos que és molt diferent. Okay. I, I perdoneu-me, eh, que vull aprofitar de donar un telèfon no? que està a les 24 hores uh -huh. per si qualsevol persona té interès de voler saber quelcom uh -huh. perquè té un problema o no, perquè vol informació, i el puc dir? Sí, 93 317 77 77. Uh -huh. I aprofito la ben entesa uh -huh. per dir-ne en un altre que és que sovint l'alcohòlic amb el seu entorn crea un merder emocional que la família també pateix de la malaltia i també desenvolupa un altre tipus de malaltia, diguem, no? I existeix a l'Alanon. Llavors hi ha un telèfon també de 24 hores per al familiar o conegut que cregui que, doncs, que té una persona propera amb aquest problema, també podria trucar al 93 310 39 53. Ho dic perquè si algú mm. està escoltant i vol apuntar-ho, doncs perfecte, doncs ja deixem aquests telèfons. Sabem que a partir del dimarts vinent es pot... El dia 3. El dia 3. I el divendres és pot... important també qui vulgui que vingui, no? A sentir una mica Bé. com funcionem, a tindre més informació que ara. Sí, el divendres el, el mossèn ha muntat una... Ell va ser el que es va ferir, que l'ha fet, fet, una reunió als locals de la catequesis, mm -hmm. en la qual membres del Col·lis Anònims explicaran més més extens, que és el Còdix Anònim, i segurament també explicaran la seva experiència, a tothom que vulgui venir, perquè les nostres reunions són tancades. Aquestes reunions que farem el dimarts són reunions tancades, i quan diem reunions tancades vol dir que només poden vindre persones que tinguin problemes amb l'alcohol. Però han sí. de trucar abans aquest telèfon mm. o poden venir no, no, directament? No poden, en aquest cas poden venir directament, però gent, aquest telèfon és per per trucar, si, i, per exemple, si truca una persona de Barcelona, el normal és que l'adrecin a un grup de Barcelona. Uh -huh. També, cada membre podem anar al grup que vulguem. Nosaltres obrirem carta 10, jo visc a de Déu, el qual vol dir que si ve algú em coneixeran més exactament el mateix, però hi ha vegades que la gent, oh no, és que a mi em fa cosa anar, doncs pues, escolti, que grups de Granollers, Barcelona, vagi amb que vulgui, no? I aquesta reunió del dimarts és per donar a conèixer què és Alcohòlics Anònims, com funciona Alcohòlics Anònims i les experiències dels companys que, que ho explicaran. I llavors és a, perquè la gent interessada sàpiga qui sí, som, què fem i que existim. Bàsicament és això, que existim. Doncs bé, eh, encara queda camí per recórrer per trencar una mica amb aquest estigma, però us agraïm molt que hagueu vingut aquesta nit aquí a explicar les experiències i us desitgem molta, molta sort que pugueu ajudar moltes persones. Doncs estem molt agraïts. Sí, estem la veritat, perquè per nosaltres és molt important el fet de que, de que sàpiguen, no que hagin vingut la meva companya i jo, això he dit que no té cap tipus d'importància, sinó el fet de que se sàpiga que a partir del dia 3 Cardeu tindrà un grup d'alcohòlics anònims en funcionament. Això és important. Moltes gràcies.